Aquestes paraules són paraules de Neus Català i que avui, un dia com avui, doncs, pren més força que mai el seu llegat personal, el seu llegat històric. La república és una manera d'organització política, però la república sobretot és governar amb una sèrie de valors. Els valors de la igualtat, els valors de la justícia i els valors de la llibertat. La república vol dir treballar perquè hi hagi hospitals, perquè hi hagi escoles, perquè hi hagi dignitat per la vida de tothom. I avui, molts anys després del que commemorem, tornem a estar en un atzucac. Un atzucac entre els valors republicans o els valors feixistes, els valors d'uns quants que volen aixafar aquesta llibertat i aquesta dignitat que hem de tenir com a societat i com a poble. Nosaltres estem patint de primera mà, juntament amb altres companys, l'exili i la presó. El mateix exili i la mateixa presó que van patir milers i centenars de milers de catalans per defensar la república en el seu moment. I això avui es torna a repetir. Jo avui m'agradaria que els que estem aquí, quan venim a fer-nos una foto i venim a defensar els valors de la república, ho fem aquí i ho fem allà, ho fem a tot arreu. I que no deixem i no ens fem ni una foto ni donem ni un bri d'esperança, ni un bri de terreny a altres formacions com Ciutadans i Partit Popular que estan posant les mans a les nostres institucions i som tots responsables. La república, companys i companyes, també comença i es guanya en ciutats com Rubí. I per la memòria de la Neus, per la memòria dels nostres familiars, dels nostres amics que van patir en el seu moment l'exili i la presó, i pels que avui pateixen l'exili i la presó, lluitarem i seguirem endavant fins a aconseguir la república catalana, que és la garantia d'una vida millor per a tothom. Gràcies, visca Rubí, visca la república i visca Catalunya.